Jo tinc 5 anys. Em diu Pep i vinc al Papiol. El que em agrada d'estudiar és els palets de fusta. I també els teràpids perquè patino la drora i pujar la drora, la drona i la drona. A mi m'agrada molt patinar la marxa més perquè me lo passo bé. Va, per allà. Molt bé! Em dic Unai, tinc 8 anys, visc a Vilassar de Dalt. El que més m'agrada del trial és els pneumàtics, els palets i els ciments. Gràcies a les competis viatjo molt per conèixer a uns altres nens dels altres països o pobles. Molt bé!